La Garrotxa frega la plena ocupació fins passar Cap d'Any. Les dades de Turisme Garrotxa, l'ens comarcal que gestiona el turisme, parlen que de moment hi hauria el 87% de l'oferta d'allotjament reservada i s'espera que les demandes d'última hora acabin per omplir les places. De totes maneres, la xifra només correspon a un pic concret de les festes. La resta del mes de desembre l'ocupació de mitjana ha voltat el 40%, per tant està molt ben delimitat el que seria l'ocupació per un pic d'una festivitat amb el que seria tot el que ens hem anat mantinguent al llarg de tot el mes de desembre. Benvinguts a les notícies. La gent vol celebrar les festes en bona companyia i, per tant, s'incrementen les reserves per passar dies especials. Aquesta és la nostra portada del dia, però tenim altres temes per explicar-los. L'església de Sant Esteve d'Olot torna a gaudir de la figura del campaner. El musicòleg Xavier Pallàs va posar en marxa de nou la infraestructura necessària aquest dijous, coincidint amb la festivitat del Sant del Temple. Es preveu que es pugui sentir la música de les campanes en ocasions especials. Es posen a la venda les entrades per la desena edició del Mini, que tindrà lloc del 12 al 15 de març. El Festival de Música Independent comptarà amb alguns artistes que ja han passat pel seu escenari, com Joan Colomo o Senyor i el Cor Brutal. La Garrotxa tindrà tres curses de Sant Silvestre els propers dies. La primera tindrà lloc a les Planes d'Hostoles, amb un recorregut per la muntanya. Montagut també preveu diumenge una sortida fins al Cos i el barri de Sant Roc d'Olot celebra una cursa sobre asfalt el mateix dia 31. També hi ha prevista una caminada popular i cursa de canicross amb sortida diumenge al matí al recinte firal. Els allotjaments turístics garrotxins freguen el 90% d'ocupació des d'avui i fins dijous vinent. De totes maneres, i malgrat els pics registrats durant el Pont de la Puríssima i les festes nadalenques, l'acumulat del mes de desembre deixaria una ocupació del 40%. Cases rurals, pisos turístics, allotjaments o el sector de la restauració, tots ells es preparen per uns dies intensos a la Garrotxa. I és que l'ocupació turística que es preveu pels propers dies ronda el ple, a l'espera que es duguin a terme reserves d'última hora. Estaríem parlant de que estem al voltant d'un 86,44% de previsió d'ocupació, el que passa que segurament es veurà un lleuger increment perquè sempre hi ha aquelles demandes d'última hora per poder venir-se a allotjar aquí a la comarca. Les dades, però, reflecteixen que l'alta ocupació van des d'aquest cap de setmana fins dijous vinent. Malgrat els pics dels ponts de la Puríssima i de festes, el total de reserves durant tot el mes és més baix respecte a l'oferta disponible. L'ocupació de mitjana ha voltat el 40%, per tant està molt ben delimitat el que seria l'ocupació per un pic d'una festivitat amb el que seria tot el que ens hem anat mantinguent al llarg de tot el mes de desembre. La diferenciació dels pics festius que fa Turisme Garrotxa és per aclarir, segons l'entitat, que la comarca no rep visites de forma massificada. Amb la intenció de millorar la repercussió turística de la comarca, des de fa temps que Turisme Garrotxa du a terme accions amb agents especialitzats per repartir els visitants per llocs de la comarca no tan coneguts. L'objectiu és buscar noves experiències pels turistes i millorar l'impacte que tenen a tota la zona. Agències de viatges, operadors turístics, bloggers i periodistes especialitzats en turisme visiten cada any la Garrotxa amb l'objectiu de conèixer l'oferta turística especialitzada de la comarca. Un conjunt d'accions de Turisme Garrotxa amb la col·laboració de l'Agència Catalana de Turisme, el Patronat de Turisme Costa Brava Girona i el Club d'Ecoturisme Espanya. L'objectiu d'aquests viatges justament és donar visibilitat a la comarca i al mateix temps posicionar-la en el mapa a nivell internacional, sobretot pel que fa referència a les activitats com podrien ser el senderisme, el cicloturisme i les reunions de petits formats, entre d'altres propostes. Val a dir que justament al llarg d'aquests darrers anys s'ha incrementat molt els visitants que venen de procedència estrangera i actualment estaríem registrant un aproximat d'un 28% de la totalitat dels visitants que ens arriba de la comarca que són de procedència estrangera. Amb aquestes accions, Turisme Garrotxa vol diversificar l'oferta promocionant zones menys conegudes de la comarca i incrementar l'ocupació entre setmana i fora de temporada. Aquest últim any, des de Turisme Garrotxa, hem atès un total de 61 agents de viatges i operadors turístics provinents de diferents mercats, com Estats Units, Anglaterra, Holanda, França, entre d'altres. L'objectiu d'aquests viatges és que acabin programant en els seus paquets turístics a la Garrotxa. Llavors també hem atès 12 mitjans de comunicació especialitzats en el sector, 4 bloggers i 4 workshops, on hem pogut contactar amb operadors internacionals.
Turisme Garrotxa des de l'any 2001 aplica la Carta Europea de Turisme Sostenible amb la participació del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, amb qui treballen per oferir a les agències una oferta de productes especialitzats i sostenibles, sempre amb l'objectiu de promoure un turisme sostenible i de qualitat. Gràcies a aquest treball han participat a diversos fòrums i congressos d'ecoturisme a nivell nacional, on el model de desenvolupament turístic de la Garrotxa s'ha pres com a referent. Recentment, Turisme Garrotxa ha rebut el guardó provinent de la Generalitat de Catalunya, el Guardó de Turisme, sobretot destinat en el reconeixement pel que seria el catàleg d'experiències Garrotxa Incoming. En el catàleg es recullen 10 paquets turístics amb una oferta molt variada per tal de dinamitzar i desestacionalitzar el territori, donar a conèixer les zones menys conegudes i mostrar l'oferta turística de la Garrotxa, tot ressaltant la singularitat dels paisatges, poblets, gastronomia i petits elements que fan de l'estada una experiència. Dos apunts breus de successos. Els Mossos d'Esquadra busquen una dona desapareguda des de fa més de 3 mesos a la Garrotxa. Es tracta de Susana Campillo, de 32 anys, i veïna de Besalú. Segons informa el Diari de Girona, la família de la noia no pot contactar amb ella des de fa mesos i va presentar una denúncia a la comissaria dels Mossos de Banyoles el passat 23 de setembre. Segons el mateix diari, Campillo tindria un trastorn mental diagnosticat i no és el primer cop que li perden la pista, però mai tants dies com aquesta vegada. Els seus familiars han difós aquesta fotografia per les xarxes socials per tal que, si algú la veu, contacti amb la policia a través del 112. I el passat vespre del dia 24 es va incendiar la xemeneia d'una vivenda de la Vall d'en Bas, destrossant part del sostre de la casa, situada a les Mulleres. Emergències va rebre l'avís passats 20 minuts de les 8 del vespre i s'hi van desplaçar 3 dotacions de bombers, a banda del SEM i els Mossos d'Esquadra. A l'arribar a la vivenda es van trobar que les flames s'havien desplaçat fins a la teulada i posteriorment van revisar la xemeneia i el fals sostre per comprovar que no hi hagués cap punt calent. Tot i l'incident, cap persona va resultar ferida i el foc es va donar per controlat a 9:45 de la nit. Ja estan a la venda les entrades per a la 10a edició del Mini. Del 12 al 15 de març celebra 10 anys de vida, convidant alguns dels artistes que han actuat al festival, com Senior i el Cor Brutal, Ferran Palau, Joan Colomo o les versions de Damien Rice del grup Garrotxí, Damià Ros. El festival més petit d'Olot farà 10 anys aquest 2020. En 4 dies, del 12 al 15 de març, torna al Mini, amb una quinzena de concerts de l'escena independent, que inclouen noms internacionals com l'australià Steve Smith and the Diablos o el britànic Adam Giles Levy. Però el que fa especial aquesta edició és que vol fer memòria de tot el que ha viscut l'última dècada. I el que sí que hem intentat fer amb el desè aniversari és recuperar alguns dels grups que ja havien vingut durant aquests anys, com per exemple l'Encendre i el Cor Brutal, que ha vingut un parell de vegades, també Joan Colomo, llavors un dels concerts que es fa especial il·lusió és l'inaugural, que fem Damià Ros i la Banda Part. No sé si recordeu fa 7 anys que uns músics d'Olot van versionar un disc de Damien Rice, que va ser tot un èxit. El Mini manté la sala El Turín i l'Orfeó com a espais predilectes, sense oblidar un dels seus trets distintius, els concerts d'Estar per Casa, on també hi haurà presència garrotxina. Vull destacar el concert en Massa, que és un projecte nou d'en Ferran Bassegur, de Teràpia d'Això, que ara ha fet un projecte nou i l'estrenarà en el Mini també, amb un dels pisos Estar per Casa. Al web www.elmini.net ja es pot consultar tot el cartell del festival i adquirir les entrades i abonaments pels diferents concerts. I el Setmanari La Comarca torna a ser als quioscos, aquest cop amb un número ben nadalenc. A les pàgines interiors de la revista es desgranen quines són les activitats que tenen lloc els propers dies a la Garrotxa. I com sempre, la publicació ens obsequia les imatges més idíl·liques de la comarca, capturades amb l'objectiu de Rubén Ramos i les paraules de Sergi Plana. Això i molt més ho trobaran al darrer número de La Comarca, ja disponible als seus punts de venda habitual. La Garrotxa ha viscut aquesta setmana entre pastorets i pessebres vivents, uns esdeveniments ben tradicionals que han omplert els pobles i casals de veïns i veïnes. Després de la pausa anirem fins a Jonetes per veure el pessebre vivent d'enguany, un dels més arrelats i tradicionals del país. I també anirem fins a Maià de Montcal, on ha tingut lloc la representació dels seus particulars pastorets. Tornem en uns minuts. Fins ara.
Una de les tradicions més multitudinàries de les festes és el pessebre vivent de Joanetes, que ha rebut milers de visitants el dia de Nadal i Sant Esteve. Aquest cap de setmana es faran les dues últimes representacions. Sota la llum de l'estel de Nadal més gran del món, Joanetes ha tornat a acollir aquest Nadal i Sant Esteve al seu pessebre vivent, amb un total de 43 escenes que recreen oficis antics i imatges d'inspiració religiosa. És una de les representacions més espectaculars de Catalunya, on hi participa pràcticament tot el poble. Hi ha les tradicionals de sempre, com el ferrer, el fuster, la matança, el picapedrer, el que fa esclops, però com podeu veure és molt representatiu i una de les coses que és important del pessebre és que és molt viu. Vivim intensament el que és els oficis antics de fa molts anys enrere. Tot i conservar la tradició que va néixer fa gairebé 40 anys a la rectoria del poble, l'organització del pessebre vivent de Joanetes introdueix canvis cada any, tant en el recorregut de més d'un quilòmetre com en la construcció de les escenes. Són totes les cases, les fem i les refem cada any, les construïm de nou. Com podeu veure aquí darrere meu, el pessebre té el naixement, que el naixement és totalment reformat. El que pugui visitar el visitant aquest any no veurà res igual que l'any passat. Això és la novetat que tenim aquí, Joanetes, no?, del pessebre. A més que també tenim, com podeu veure, moltes persones representant el pessebre, que són un total de 350 persones que estan fent diferents escenes. Les primeres representacions han atret centenars de visitants a aquest poble de la Vall d'en Bas, que viurà dues representacions més dissabte i diumenge a partir de les 6 de la tarda. I d'una tradició consolidada a una de recuperada. Una cinquantena de persones van aplegar-se el dia de Sant Esteve als catòlics d'Olot per escoltar el poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, sota la direcció de Santi Jou. Per saber, es posava a caminar. Camins, serps d'encantària que feu amable el feix del qui es vol lliurar d'ell mateix, de la pròpia tristesa solitària, i vol cercar un altre somriure, un altre sang o un altre crit. La secció dramàtica del Centre Catòlic d'Olot va representar ahir el poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, un poema dividit en quatre cants i un final que l'escriptor va fer per encàrrec al voltant dels anys 30. Els assistents van poder gaudir de música en viu, un rapsode del poema i diverses cançons nadalenques. Volem tornar a ser el que era abans, que abans s'havia fet sempre els pastorets, i ara feia uns anys doncs, que no teníem companyia de teatre, ara hem muntat una companyia de teatre i a part dels pastorets i el poema de Nadal volem fer dos o tres comèdies o obres de teatre durant l'any, que ja n'estem preparant alguna de cara a la primavera. L'entitat també ha recuperat enguany els Pastorets, una representació amb música en directe que tornarà a veure la llum després de 12 anys, demà dissabte i el proper 4 de gener. I no deixem la tradició cultural nadalenca. Maià de Montcal va viure aquest dijous la representació dels seus Pastorets, una adaptació dels de Banyoles que remunta als anys 40. Més de la meitat de la població no va voler perdre's aquest esdeveniment, omplint a vessar el casal del poble. El dia de Sant Esteve, Maià de Montcal, és molt especial. Més de 200 veïns van assistir al casal del poble per no perdre's el tradicional esdeveniment nadalenc, els Pastorets. Una de les particularitats dels Pastorets de Maià és que cada any s'escull una família de la localitat amb un nen acabat de néixer, per representar la Sagrada Família. A més, aquest any s'han incorporat un parell de cançons més al repertori establert. Els Pastorets de Maià són una adaptació dels Pastorets de Banyoles i es remunten als anys 40. A poc a poc es van anar perdent fins que fa 11 anys els veïns van voler recuperar-lo. És una representació que s'havia fet ja des de molts anys enrere. Llavors va haver-hi un període de temps que no es feia. I fa uns anys ho vam recuperar i de moment, doncs, bueno, com pots veure, hi ha molt bona acollida. I per part de la gent també, de cares a fer d'actor i així, doncs sí, sí, estem molt contents. Hi ha persones que estan fetes per explorar. Hi ha cotxes que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports.
S'acaba el 2019 i esportivament parlant, ho fa amb la celebració de les diverses curses de Sant Silvestre que es fan a la comarca. Dissabte, la de les Planes, diumenge a Montagut i el darrer dia de l'any al barri de Sant Roc d'Olot. Tres Sant Silvestres lúdiques a les que s'hi ha d'afegir una de Canicross, que també tindrà lloc diumenge a Olot amb sortida i arribada al recinte firal. El Nadal no seria el mateix sense les curses de Sant Silvestre, una bona manera d'acomiadar l'any fent esport i útil per fer baixar els torrons. A les Planes es durà a terme el dia 28, una cursa organitzada pel grup Ticox. És una cursa que s'ha ja ben consolidat en el calendari de curses de la comarca i també de les comarques de Girona, que plega molta gent i fa un matí molt distès. Una cursa de muntanya que transcorre a Corriols, aquest municipi garrotxí, en direcció al Far, a través de 12 quilòmetres aquells que agafassin corrent i uns 8 els que agafassin caminant. La sortida es durà a terme a les 10 del matí, a la plaça Nova. L'endemà, el dia 29, serà el torn de Montagut, organitzada per Terra Aspra, amb la tradicional pujada al cos a partir de les 10 del matí, amb sortida a la plaça de l'Església. Sortim del costat de l'Ajuntament de Montagut i Oix i pugem al cos, tant caminant com en bicicleta. En bicicleta són uns 10 quilòmetres i caminant uns 4 o així. Una cursa que es pot fer en bici amb una ruta de 10 quilòmetres o corrent a través de 4 quilòmetres. Una de les peculiaritats d'aquesta prova és que contribueix en la neteja de camins. I el dia de Sant Silvestre, 31 de desembre, torn per la cursa organitzada pel Club Futbol Sant Roc i que enguany arriba a la quarta edició, amb sortida a les 4 de la tarda davant el camp de futbol de Sant Roc i sota l'atenta mirada de l'home dels nassos, que hi tornarà a ser present. Passem, o sigui, sortim des del camp, anem fins a una mica a la carretera Les Preses Velles que hi havia, tornem cap al camp, passem pel Tossols, sortim a les fonts de Sant Roc, tot dintre del barri, tot 5 quilòmetres molt fàcils. Una de les novetats d'enguany serà l'entrega d'un premi a la millor disfressa. Tothom qui vulgui participar en qualsevol d'aquestes Sant Silvestres només ha d'anar mitja hora abans de la cursa per inscriure's i recollir el dorsal. I el Nadal també és època de solidaritat. Ho demostren els 1.127 euros que ha entregat la Unió Esportiva Olot a l'associació TEA Garrotxa, gràcies als beneficis obtinguts del seu campus estiu. Uns diners que permetran a l'associació seguir treballant amb els infants. La Unió Esportiva Olot ha fet entrega dels 1.127 euros del campus que van dur a terme durant l'estiu a Tortellà, a l'associació TEA Garrotxa, amb la qual tenen un conveni signat. TEA Garrotxa la conformen una trentena de famílies amb fills diagnosticats amb el trastorn de l'espectre autista. Per nosaltres són superimportants perquè ens permeten fer activitats gratuïtes o a preus molt assequibles per totes les famílies, perquè els nostres fills, al tenir aquestes dificultats, hem de treballar les dificultats a través de psicòlegs, terapeutes ocupacionals, logopedes. Tot això és individual i té un cost molt alt. Tant la Unió Esportiva Olot com la Fundació, evidentment, són un projecte futbolístic, però no només un projecte futbolístic, és un projecte social. Des del club ja s'ha informat que de cares al 2020 també s'oferirà la possibilitat que els infants amb aquest trastorn puguin participar activament de les activitats del campus de l'estiu que ve. Els diners permetran a l'associació seguir treballant amb tallers formatius i xerrades per a les famílies, o teatre per treballar les habilitats socials d'aquests infants, entre molts altres aspectes. Com cada divendres visitem els especialistes de Fluvià Òptics. Avui, però, amb la Judit Lechón, us recordem que tingueu vista. Benvinguts una setmana més a la càpsula de Fluvià Òptics, en aquest cas amb en Miquel. Miquel, queden ja pocs dies per continuar participant en aquest concurs de Fluvià. Explica'ns, què és el que s'ha de fer? Bueno, ja ha passat Nadal, tenim ara el cap d'any a tocar i els Reis, un parell de passes més i ja hi som. Bàsicament és només entrar aquí a l'òptica i dir, avui fem una foto amb en Fluviet aquí al fotocall. Fem la foto, la pengem a xarxes i automàticament ja participes en un concurs en què pots guanyar un viatge a Londres o a París un cap de setmana, només per fer aquest acte tan senzill. Ara tu i jo ho estem fent aquí a través de la televisió, però evidentment tu i jo estem fora de concurs, vull dir, no estarem en el bombo, i el que fem és que abans de Reis tenim els patxes, doncs aquí a tocar a la plaça Clarà, ens venen a visitar, i aquell dia que ens venen a visitar, doncs,
Aprofitem que estan ells ahir, que són uns personatges doncs, que realment són honrats i que serveixen per fer aquesta feina, i trebem doncs, la butlleta de la persona guanyadora, que això serà el dia 5 de gener. És a dir, que ens queden 3, 4, 5 dies laborables per poder-ho aconseguir. Doncs ja ho sabeu, si voleu participar en el concurs, us esperem aquí en el Fotocall de Fluvià Òptics. Avui tanquem l'informatiu centrant-nos en el que va passar aquest dijous per la festivitat de Sant Esteve, que es va recuperar una tradició que ha estat més de 30 anys sense fer-se sentir, el toc manual de campanes a l'església de Sant Esteve d'Olot. Al darrere de la iniciativa hi ha l'olotí Xavier Pallàs, músic i campanòleg. El toc de campanes ha tornat a ser la música de la ciutat d'Olot aquest Sant Esteve. El campanòleg garrotxí Xavier Pallàs s'ha proposat fer-la sonar manualment 30 anys després que Can Dimas les toqués per darrera vegada. Per fer-ho, Pallàs ha hagut de construir una cadira de campaner que li permet tocar dues campanes amb els peus i dues amb les mans. També ha creat un toc festiu per l'ocasió. Per fer el toc, com que no s'ha conservat quin toc feia el campaner d'aquí Sant Esteve, m'he inspirat en un que em va ensenyar el campaner de Joanetes, que és en Llorenç Llongarriu. Ell no tenia una cadira com aquesta, sinó que es lligava directament a les cordes als peus, i ell em va ensenyar el toc que he fet. Després jo el que he fet, agafant el ritme que ell m'havia ensenyat, doncs he anat fent variacions, per poder aguantar el toc durant 25 minuts sense avorrir a la gent. A més de posar en valor una tradició pràcticament perduda amb l'aparició dels sistemes de mecanització, l'acció també té un altre objectiu. I aquest toc vol ser una crida doncs, a posar els ulls cap a l'església, cap de Sant Esteve, els ulls i les orelles, de fet, i que tothom se n'enteri d'aquesta doncs, restauració de la façana, i bé, si poden sortir mecenes doncs, que puguin costejar una part d'aquesta restauració, doncs serà un objectiu complet. Després d'estudiar durant anys les campanes de la Garrotxa, Pallàs vol crear una escola de campaners perquè la tradició del toc manual es senti encara més enllà. Finalitzem aquesta edició de les notícies amb un cop d'ull a l'estat del temps. A les portes d'un cap de setmana anticiclònic i tranquil. Les boires seguiran presents durant el matí, sobretot de cares a diumenge. Les temperatures seran un pèl més baixes que dies enrere. Els ampliarà aquesta informació el nostre company Lluís Mi Pérez, de l'Espai del Temps. Abans, però, repassem el més destacat de la jornada. La Garrotxa frena la plena ocupació fins passat Cap d'Any. Les dades de Turisme Garrotxa indiquen que ja hi hauria el 87% de les places esgotades a l'espera de les reserves d'última hora. L'església de Sant Esteve d'Olot torna a gaudir de la figura del campaner. El musicòleg Xavier Pallàs va posar en marxa de nou la infraestructura necessària aquest dijous, coincidint amb la festivitat del Sant del Temple. Es preveu que es pugui sentir la música de les campanes en ocasions especials. Es posen a la venda les entrades per la desena edició del Mini, que tindrà lloc del 12 al 15 de març. El Festival de Música Independent comptarà amb alguns artistes que ja han passat pel seu escenari, com Joan Colomo o Sènior i el Cor Brutal. La Garrotxa tindrà tres curses de Sant Silvestre els propers dies. La primera tindrà lloc a les Planes d'Hostoles, amb un recorregut per la muntanya. Montagut també preveu diumenge una sortida fins al Cos, i el barri de Sant Roc d'Olot celebra una cursa sobre asfalt el mateix dia 31. També hi ha prevista una caminada popular i cursa de canicross amb sortida diumenge al matí al recinte firal. Això és tot per avui. Els recordem que poden seguir-nos a través del nostre portal de notícies garrotxadigital.cat i a l'última hora de la comarca per les nostres xarxes socials. Moltes gràcies i fins aviat. Què tal? Bon divendres! S'ha acabat la primera tongada de les festes nadalenques amb temps molt tranquil, i justament ara que arriba el cap de setmana les boires es fan una mica més presents. Les hem tingut aquest matí de divendres i també les anirem repetint durant els matins del cap de setmana. Una boira fantasmagòrica i una fotografia molt ben captada penjant arespa des del volcà Cabrioler.
Hem de dir que les properes hores el temps ha de ser molt tranquil. Aquesta tarda i vespre de divendres amb cel força serè, 4 núvolets prims i poca cosa més, i una altra vegada una tarda que es presenta molt i molt suau. Ara bé, en el moment que es faci de nit cauran en picat aquestes temperatures. Pel que fa al dissabte, una jornada molt tranquil·la, però al matí tornarem a despertar amb alguna boirina. Seran menys importants que les d'avui, menys extenses i, a més, molt efímeres, així que comenci a picar el sol a mig matí, s'aniran desfent del tot. Per tant, la tarda de dissabte acabarà sent del tot assolellada i amb unes temperatures que seran, si fa no fa, com les d'avui. No han de variar de moment gaire. Si de cas al matí farà una mica més de fred, al voltant dels 0 graus de mínima a Olot, una temperatura de 2 graus a Santa Pau, també cap a les Planes d'Hostoles, 3 graus a Montagut. La tarda estarà al voltant dels 12-13 graus a la majoria de municipis garrotxins, cap als 12 graus de màxima a Sant Joan les Fonts, també a Olot o a la Vall d'en Bas, 13 graus a Besalú. Pel que fa a diumenge, un temps que tornarà a despertar amb boires, una altra vegada més extenses, una mica més generals, però només diumenge al matí. Després es desfaran de seguida i al migdia mateix serà força assolellat, amb unes temperatures que diumenge no varien. Per tant, com a mínim, durant la nit sí que tastarem que som a ple hivern, amb gelades que ja arribaran a moltes poblacions. I pel que fa a la resta de la demarcació, un dissabte que estarà marcat per la tranquil·litat, pel sol, les boires, sobretot a la Vall del Ter i a la comarca d'Osona, en algun cas boira gebradora, però a partir del migdia s'acabaran desfent. En zones properes al mar o sobretot a l'Alt Pirineu, un cel força més transparent. I també a les últimes hores hi ha hagut núvols fotogènics, com per exemple aquestes esteles de condensació una rere l'altra, que podia copsar des d'Olot la Mercè Reixac, i també un cel força encès amb aquesta posta de sol ben vermellosa en el cas d'Olot. Una fotografia que ens envia la Roser Riubrugent. Els propers dies pocs núvols i només algunes boires matinals. Compte, això sí, perquè cada dia anirà fent més fred durant les hores nocturnes. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.